Amb un tarannà més tranquil, els representants de Comissions Obreres, UGT, ICSI, CESIF, han presentat avui de matí el preavís de vaga pel sector públic per al proper 8 de juny. Ho han fet al Consolat demà i, posteriorment, a delegació del Govern. També tenen previst convocar una concentració aquell mateix capvespre, no només els treballadors públics, sinó per tota la ciutadania. Els sindicats continuen en peu de guerra davant un decret d'austeritat que consideren ambigu i discriminatori. Yo creo que los empleados públicos ya es la última agresión que van a sufrir en sus carnes. Llevan ya demasiados años viendo cómo sus ingresos se ven mermados como para que ahora permitan que el gobierno les meta descaradamente la mano en el bolsillo.